Hola, oxigenats! Som la Míriam i mostrarem en el Centre de Recuperació de Fauna Silvestre de Menorca, un centre avui en dia gestionat pel COFIP i pel GOM Menorca. Ara, amb l'arribada de la primavera, mos arriben moltes tortugues de terra. Malauradament, la gran majoria provenen del món de la captivitat, donada aquesta tradició illenca que hi ha a Menorca de tenir tortugues a casa. Avui en dia, aquesta espècie es troba protegida i el fet de tenir-les captives a casa és il·legal. És per això que des de fa uns anys el GOM Menorca col·labora en la recollida voluntària d'exemplars que particulars tinguin a casa seva. Com seria el cas d'aquestes tortugues d'aquí, recollides aquest matí d'una casa de Ciutadella, que avui marcarem i alliberarem. L'espècie avui en dia es troba protegida, ja que les poblacions naturals han tingut fortes regressions arreu del país. En contrast amb les poblacions de la península, aquí a Menorca se pot dir que les densitats poblacionals són força elevades. Per tal d'establir un seguiment de les tortugues que alliberam, antigament marcàvem amb una serreta les marques marginals de la closca de cada tortuga, establint un codi únic. Des de fa un any, però, la Conselleria de Medi Ambient i Territori del Govern Balear va apostar per una tècnica no tan estressant i mancoinvasiva, la fotoidentificació. En Samuel Pinya, professor i investigador de la Universitat de les Illes Balears, mos explica més sobre el tema. La fotoidentificació es fonamenta en l'existència de marques naturals. En el cas de la tortuga mediterrània, el patró de coloració que trobam al plastró ens permet reconèixer individualment les tortugues. Per a poder marcar una tortuga mediterrània mitjançant fotoidentificació, el que cal fer és una fotografia del plastró, introduir aquesta fotografia al programa AFIS i aquest realitzarà una comparativa que ens aportarà de quin individu es tracta. Un cop marcades i registrades, ara toca alliberar-les. Cada cop que alliberem tortugues, intentem trobar un hàbitat que estigui lliure d'amenaces. Aquest espai d'aquí seria idoni per elles. Missió completa, oxigenats! Fins la pròxima!